No importa qui siguis ni com et diguis. No importa que tinguis un talent especial i únic, ni que dediquis 207 hores diàries a la teva passió. El món és molt gran i sempre hi haurà algú que faci el que fas millor que tu. Ai, quin cafè més fort. L'èxit no depèn d'això. La diferència està en saber seduir, convèncer que ets el millor, sabent que és totalment mentida. Però és que ningú li importa! Ningú es preocuparà per si realment ets feliç amb el que fas o si t'estimes la teva passió. No vivim en un món ideal. L'amor a l'art és una mentida. Que no t'enganyin. No has de saber fer res especial. No has de saber cantar, actuar, ballar ni fer malabars. En aquesta vida, t'has de saber vendre. Cubanita primorosa, coquetona y deliciosa. Cuando asome en la mañana su sonrisa de La Habana, con sus suaves movimientos tan ligeros como el viento, que me excita y me fascina, que me lleve y me domina. Bosa cubana, como noche luminosa de esta tierra tan hermosa, como el beso de una moza coquetona y amorosa. Hay sabor y melodía, tiene fuego y alegría. Tiene un ritmo que arrebata esta zampa que me roba el corazón. Hola. Hola. Com estàs? Bé. Com et dius? Esteve. Molt bé, Esteve. I d'on vens? De Brescia. Molt bé. Tens parella? No. I estàs interessat en tenir-ne? No. Res, és igual. Què ens faràs? Bueno, jo he vingut a recitar uns poemes d'en Jacint Verdaguer. I de què van aquests poemes? Bueno, és el Comte Arnau. Va d'un comte que... Ah, molt bé, doncs recita. Lo comte de Matamplana ne tenia dos cavalls. L'un era blanc com la llebre, l'altre fosc com l'opecat. Malaja el cavall negre, benaja el cavall. Un matí de la hivernada, lo negre feia... Stop, please, stop. You ain't the kind of person that should be reading out 19th century poetry. You're the kind of people that should be snorting crack cocaine and rapping 21st rhapsody. No, bueno, el que vol dir és que potser et falta una mica de xispa, saps? Ens encantaria agafar-te de veritat, carinyo. Però, esclar... Un moment, guapo. Aviam, tenim un problema. La productora ens va dir que o avui agafàvem algú o ens quedaven a fora. I aquest és l'últim que ens queda. Jo la veritat és que el veig molt guapo. Però és que clar, no és gens comercial portar un tio que recita poemes. Potser podríem portar el tio que ha vingut abans a fer malabars. No, ens hem de quedar amb aquest. Jo? Què fas? Me'n vaig o...? Hold on. Jo què faig? Sing me a song. Sing me a song.
Et donem una altra oportunitat. Canta'ns una cançó. Any song. La que tu vulguis, Cari. La que jo vulgui. Sí, la que tu vulguis. Vale, bueno, va. No, o sigui, el resplendor està bé. Ei! No, Stanley, l'escena del Jack Nicholson, de la d'Astral, mítica. Perquè jo l'he vist milions de cops al Netflix. Teniu Netflix, els morts? Oh, perdona, ja sé que no t'agrada la paraula mort. Aquí el cel un perd, saps? El consell. No, tranquil. No, suposo que la deus haver vist, saps? Esteve, un segon. Ei, què tal, campió? Com estàs? Bé, eh? Mai m'acostumaré en aquests pentinats que porteu a la terra. Espera, tu qui ets, tio? Què estem fent aquí? Què és això? Normal que estiguis en xoc encara. Et deus preguntar on ets, Esteve? Et dius Esteve. Ah, efectivament. Bé, doncs jo et diré on ets. Estàs en un somni. I no en un somni qualsevol, nano, en el somni americà. The American Dream. Has parat el càsting, nano? Ets el primer que ho fa. Ets especial, saps? Preparat per la vida que t'espera? Quina vida? Mira, nano, si ets aquí és perquè tens allò que torna boig al públic, la xispa, el bri de talent que busquem, el gen de l'èxit. Però, tot espera un moment, tio. Tu qui ets, tio? Poc importa qui sóc jo. De mi no em parlarà el públic, parlaran de tu. I jo et diré qui ets. Seràs famós! D'aquí 3 mesos tot el món et coneixerà! I tu no hauràs de moure ni un pèl perquè ho tinc tot preparat. Tot preparat! Perquè tu vols ser famós. Vols ser... Ni pros ni polles, vols ser famós o no? Sí. No et sento! Sí. No et sento! Sí! No et sento! Sí!
¡Sí! Molt bé, nano, la motivació ho és tot, aquesta feina, company. Aquesta la teca, jo. Bé, t'hauries de començar a posar una mica fort perquè has de substituir en Dwayne Johnson el proper Fast and Furious 8. També t'hauré de presentar els meus amics, vull dir els ara teus amics de Los Angeles. I també t'hauries de començar a preparar una mica el guió perquè has de fer 3 pel·lícules, dirigir-ne una, fer d'actor principal a 5 més, que guanyaran 7 Oscars a la gala del 2016. 4 de millor actor principal, 1 de millor banda sonora i 2 de millor guionista. Què? També, esclar, perquè tots tinc una mica la gala. Llicència d'actor, propietats, passaports... Com és obvi, tota la teva gent propera els hauràs d'oblidar. Jo ho dic com a idea, eh? Els podríem matar! Què? Això et donaria un problema per al que avançar i lluitar, no? Un handicap! Estàs malalt, tio. No, els amics i la família estan molt sobrevalorats, Esteve. Els hauries d'oblidar. Nano, ara ja no ets un mortal, ara ets un símbol! Ja no vius a casa teva, vius en la terra, de viatge constant cada dia! Vés, coneixeràs la fama! I què és la fama, aquest camp de merda? Escolta, una mica de respecte, no? Un que porta aquí l'eternitat esperant-te? No tens gens de respecte. Ja sabia que la fam us pujava ràpid al cap, però no m'esperava aquesta efervescència. A més, per algun lloc es comença, no? Tu no et preocupis. Jo ho faré tot per tu. Tu només t'hauràs de pensar en disfrutar i punt. Jo et portaré els comptes. Jo diré quan menges. Jo diré com vesteixes cada matí. Jo diré les hores que fas al gimnàs. Tu no t'hauràs de preocupar en res. Jo t'ho faré tot, eh? No t'agrada? No és una meravella, Esteve. No és una meravella. Per somnis americans i tota aquesta merda de la fama en els collons. A mi m'agrada el que faig. Jo vull ser feliç, amb la gent que m'estima. Ser un home humil. Mira, ets molt bon home. Com? No, Esteve, ara no, tu no te'n pots anar, eh? Tu no saps el que fas, Esteve, tu no te'n vols anar, eh? Tu saps la gent que... Què donaria la gent per estar allò on estàs tu, ara? Esteve, sisplau, no, jo he apostat per tu, el jurat ha cregut en tu. El món es necessita. Nano, qui et creus que ets per fer plorar un déu? Marta! Marta, no t'agafaran enlloc, no et voldran enlloc. Tira la teva vida per la finestra! Ei, ei. No, Kubrick, sí. No. Un altre defectuós. Aquests artistes sempre són iguals. La fama. El que suporto menys són les seves metàfores. A mi m'ha agradat, però el viatge se m'ha fet llarg. O l'objectiu m'agradava, però jo m'esperava més una cosa més dolça. Dius que no t'hi vas en cor i ja està, cony! A més, aquest tio no anava. Tot s'espanta quan els dones el teu contracte. Clar, li treus la pausa per fumar? És un artista, necessita una nicotina.